prop del riu hi ha una verneda, prop del riu hi ha una verneda. Benvinguts a la seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme. En aquest acte, que ens hauria de poder celebrar, va ser una petició del grup de recerca de la Universitat de Girona, que en projectes, molt bé ens ho explicaran, de portar una mica la cultura dels Jocs Florals arreu del país, i ens van demanar si podien ser una mica doncs, la seu aquí al Maresme, i van dir que sí, entre altres coses perquè entre els nostres usuaris més destacats hi ha en Jaume Vilaí, i no sé si se'm permet fer, no sé si se'm permet fer un anunci. Puc fer? Bé, doncs en Jaume estem preparant una de les properes publicacions de l'Arxiu Comarcal, serà precisament sobre aquesta temàtica, el certamen literari de la Constància, de la Nova Constància, i per tant, doncs, una mica aprofitant la inatesa ja per fer, començar a fer l'inici de l'olla, doncs tenia bé doncs, celebrar aquest acte. Moltes gràcies a tots els que heu vingut i sobretot als membres de la taula, que el que demano és que seguim els horaris i a veure si tenim sort i podem generar una mica de debat i una mica de feedback. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies de ser aquí, moltes gràcies a l'Arxiu per acollir-nos. Efectivament, aquest és un projecte de recerca que portem des de la Universitat de Girona, des del grup de patrimoni literari de la Universitat de Girona, sobre Jocs Florals, i és un projecte de recerca finançat pel Ministeri de Cultura i a més del projecte que tenim per explicar el fenomen dels Jocs Florals, tenim un segon, diguem-ne, projecte que es diu FECI, que està destinat justament a buscar complicitats i teixir relacions amb els centres de recerca locals, perquè sense els centres de recerca locals la recerca que nosaltres fem no es pot fer, no serveix per res. Aleshores, el nostre projecte en aquests moments se centra en la construcció d'un mapa de certàmens literaris, que és aquest que teniu aquí, i al qual hi podeu accedir a través d'internet, patrimoniliterari.cat, la idea és anar recollint tots aquests certàmens literaris i jocs florals que s'han fet a Catalunya, a les Illes, a València, també a la Catalunya Nord i a més arreu del món, des de l'any 1859, que és l'any de la creació dels Jocs Florals de Barcelona, fins l'any 1977, que és la data dels darrers Jocs Florals de la llengua catalana celebrats a l'exili. Aleshores, la nostra idea és oferir una informació i una documentació que ens ha de permetre establir tota una sèrie de relacions intel·lectuals, també des del punt de vista de l'associacionisme, que tenen la cultura i concretament la literatura com a punt de referència, i que serveixen, entre moltes altres coses, per construir imaginari col·lectiu i també paisatge. I per tant, aquest és el projecte que us volíem explicar. Ens interessaria moltíssim que tothom que tingués algun tipus de relació i interès amb el tema dels Jocs Florals, de l'associacionisme, etc., que pogués col·laborar amb nosaltres si voleu, perquè aquest projecte de l'Oficina justament està destinat a promoure la relació entre la recerca que es fa a la universitat i la recerca que es fa fora de la universitat. I per tant, aquest és el projecte que nosaltres ens fa molta il·lusió de tirar endavant durant aquest any que estem passant. I res més per part meva, normalment donar-vos les gràcies i donar les gràcies també, sobretot, a les tres persones que avui
ens presentaran el fenomen dels Jocs Florals com un dels fenòmens culturals més importants de la cultura catalana contemporània, tot i que els Jocs Florals moltes vegades han estat una institució deixada denostada, com a mínim, o mal vista, o considerant que la literatura que promou allò és una literatura prou moderna, etcètera, etcètera. A partir del moment que els contextualitzem i que veiem realment la importància que tenen, ens adonem que constitueixen un pal de paller justament de la nostra cultura i que d'alguna forma, a través del mapa de Jocs Florals, el que podem veure fins i tot és el mapa del catalanisme i del catalanisme actual. Per tant, moltes gràcies a Josep Maria Domingo. Josep Maria Domingo parlarà del fenomen dels Jocs Florals en general. És un gran especialista, és la persona que ens ha explicat els Jocs Florals com un procés de monumentalització de la Barcelona contemporània. Sense Barcelona, d'alguna manera, no tenim res, això ens sembla que ho hem d'admetre, com a mínim en un primer moment, és el focus a partir dels quals s'hi rebia aquest mapa que teniu aquí. Per tant, Josep Maria Domingo ens explicarà la importància dels Jocs Florals de Barcelona i la radiació que fan. Tot seguit, en Narcís Figueres farà la seva interpretació dels certàmens literaris i Jocs Florals arreu del territori, la importància que tenen, sense concretar, en territori concret, sinó la construcció de la xarxa, i finalment en Jaume Bellvei doncs, ens explicarà els Jocs Florals d'aquesta zona, del Maresme, la importància que tenen i aquesta novetat que ara ens acaben d'explicar, que per tant serà com una presentació de la publicació que tot seguit farem. De nou, moltes gràcies. Començaré estirant un fil que ha deixat penjar la mateixa mitja. La primera cosa que em sembla que ens ha de fer, jo parlaré dels Jocs Florals així com el fenomen en general, vistos, considerats grosso modo, i des del seu moment institucional, des del seu moment fundacional. En efecte, la primera cosa que hem de reconsiderar, que hem de considerar, són els infinits malentesos que hem arrossegat sobre els Jocs Florals tots plegats des de fa dècades. Els malentesos sobre els Jocs Florals són bàsicament motivats per l'aspecte anacrònic, per l'aspecte extemporani que a ulls de molts historiadors, particularment historiadors, insisteixo, molt particularment historiadors, tenen els certàmens dels Jocs Florals. L'argumentari bàsic és que mentre nosaltres, els catalans, fèiem Jocs Florals, Balzac feia la seva comèdia i mena, digues, parlava de la Formiante City, que era a Londres, i Elisabeth Gaskell parlava dels obrers de la Gran Bretanya. I nosaltres fèiem Jocs Florals, nosaltres fèiem Atlantines, que eren els naturals, bé, tot això, naturalment, és un profund malentès que deriva del fet que considerem fenòmens literaris completament distints. Un engranat en una dinàmica literària d'una societat literària que no és la nostra, la francesa, l'anglesa, qualsevol que sigui, i un altre, la de la societat literària catalana, que aleshores era en un estat, no sé si dic que inexistent, però en qualsevol cas segur que hi seria. L'ésser dels Jocs Florals, la condició bàsica del fenomen dels Jocs Florals, és directament, molt directament relacionada amb el fenomen del renaixencisme, amb el fenomen de la renaixença. Els Jocs Florals no es poden entendre sense el fenomen de la renaixença. I la renaixença, que no és l'objecte de la sessió nostra d'avui, la Renaixença importa tenir ben present que és una colossal operació d'imatge dels catalans de mitjans segle XIX. La primera
la primera gran operació d'imatge dels catalans contemporanis. Una operació d'imatge tan poderosa que crea una marca irrefragable, crea una marca indestructible, Renaixença, que acaba donant el to, acaba donant la imatge de tot el segle XIX, perquè el segle XIX acabarà sent, entre les moltes coses que va ser entre els catalans, entre les quals un període d'extrema violència, el segle XIX va ser, en definitiva, el segle de la Renaixença, i així apareix amb moltes cites, etc. La Renaixença és la creació d'una marca, la creació d'una gran operació comunicativa que té per objecte carregar simbòlicament tot l'entorn dels catalans, els catalans mateixos i tot l'entorn dels catalans. Aquesta càrrega simbòlica té en la literatura una esperança bàsica, perquè en l'era de la literatura ubicar-se en l'espai literari és absolutament fonamental. El concepte era de la literatura és un concepte que particularment m'agrada. L'era de la literatura és aquella en què qualsevol societat no és, sinó és projectada a través d'un patrimoni literari visible, ostensible i apreciable. Els catalans no seran, diu la Renaixença, els catalans no seran fins que no siguin ubicats el llibre de Pascal Casanova, com es diu? En la República Mundial de les Lletres. En la República Mundial de les Lletres. Els catalans, una cosa que els és dat de ser és una societat literària. No els és dat de ser altra cosa, possiblement. Ho diu el gran... Ho diu Rubió Llosa en el pròleg aquell de les seves poesies. No podem aspirar a gaire cosa, però sí que podem aspirar a ser una nació literària. Talment els italians. Els italians encara no són estat. Bé, els Jocs Florals són l'artefacte que fa possible la detecció i la promoció dels monuments que necessiten els catalans. Bàsicament, la funció dels Jocs Florals és això. I la Renaixença és la cosa que dona sentit als Jocs Florals i a totes les operacions que donen a terme als Jocs Florals. M'agrada parlar de la Renaixença des de la perspectiva del concepte de dispositiu que va fer anar Michel Foucault, però això és la meva llibreta de citacions. Però també tinc una citació de Michel de Certeau que ubica perfectament el sentit d'operacions com les dels Jocs Florals. Cito Michel de Certeau en un llibre seu, L'escriptura de la història. Es tracta, diu Michel de Certeau, es tracta d'un mateix moviment que organitza la societat i les idees que hi circulen. La societat no és altra que aquella societat emergent de què parlava Vicenç Vives, la generació de 1854 que s'afanyava a prendre posicions davant del seu món, davant del món del liberalisme, del més gran escalava, tot això. Vicenç Vives va detectar aquesta generació i el protagonisme d'aquesta generació. És en el protagonisme d'aquesta generació que els Jocs Florals i la Renaixença prenen cos. Diu, torno, es tracta d'un mateix moviment que organitza la societat i les idees. La societat és aquella que endreça l'Eixample, és aquella que aterra les muralles, és aquella que pren posicions en el comerç a gran escala. Es tracta d'un mateix moviment que organitza la societat i les vies que circulen. Es distribueix aquest gran moviment en tot de règims de manifestacions econòmiques, socials, científiques, diverses, que constitueixen entre elles funcions imbricades però diferenciades. Però cap no és la prevalent. Totes contribueixen a un mateix moviment. La Renaixença forma part d'aquest mateix moviment i els Jocs Florals són la peça bàsica a través de la qual els catalans
generen símbols sobre ells mateixos a través de la literatura. La mecànica dels jocs florals és una cosa coneguda, no sé si val la pena, però és tota una mecànica molt extraordinàriament deliberada, molt extraordinàriament deliberada i molt com dir-ho, molt significativa en les seves maneres d'expressar-se. El lema dels jocs florals, Patria Fides Amor, no només indica unes possibilitats literàries, sinó que aludeix a una forma de relació de la realitat amb l'absolut, de la realitat amb el luminós. Patria Fides Amor és el lema trinempre que recorda les tres virtuts teologals. Spes Fides Caritas. Patria Fides Amor. Spes Fides Caritas. Les virtuts teologals són aquelles que ens... Les virtuts teologals, el lema i el fotolès, és allò que permet connectar aquesta realitat precària dels catalans, aquest lloc tan precari dels catalans, Barcelona, aquest lloc tan precari dels catalans, parlo de Barcelona entre morades, a punt de fer el salt cap a un pla de Barcelona, a punt de fer l'expansió de l'Eixample. Patria Fides Amor, el vincle entre la precarietat de l'espai, el vincle entre la precarietat de l'espai i l'excelsitud del luminós. Els catalans poden accedir al seu patrimoni literari a través d'aquesta llengua, poden accedir al seu patrimoni literari en un context perceptiu, en un context perceptiu que sumou dràsticament les maneres de consumir la literatura fins aleshores, la literatura catalana fins aleshores. Els jocs florals duen a identificar la literatura catalana amb la dignitat del Saló de Ser, amb la dignitat del gòtic, amb la dignitat dels espais sobre els quals es legitima la grandesa dels catalans. La literatura catalana no serà una cosa absorbida en les rebotigues dels llibreters de vell. La literatura catalana no serà consumir el Rector de Vallfogona i el Pere Serafí i el Fontanella a la rebotiga del llibreter Romeu Llors. No, la literatura catalana serà una cosa que prendrà protagonisme al Saló de Cent, tenint al davant el bisbe i el governador civil i l'alcalde de la ciutat. I etcètera. No sé si d'insistir en tot plegat. És això el que m'he interessat, els jocs florals. I és això el que hauríem de tenir present. Els jocs florals acaben sent molt ràpidament un afer d'estat, un afer sobre el qual és molt fàcil de projectar-hi la sàtira, de projectar-hi la broma, i és efectivament així que es fa molt immediatament. Molt immediatament, algú que és mantenidor dels jocs florals en la primera convocatòria, Víctor Balaguer, escriu un poema de demolidor sobre els propis jocs florals en la seva retòrica. I molt ràpidament, amb les colles festives de Barcelona, la gent del Carnaval i la gent del Sars de Paper, tota aquesta gent, molt ràpidament, sí, fa que res a veure qui la diu més grossa respecte dels jocs florals. No importa en absolut. Els jocs florals són un èxit. Són un èxit absolutament fabulós en els seus objectius fundacionals, que no són altres que els de fer habitable, en termes contemporanis, fer habitable l'espai de la literatura catalana. Fer-lo habitable, insisteixo, en termes contemporanis. En termes contemporanis vol dir aplicant-hi els codis estètics del moment, que no són altres que els de l'historicisme, els de la moda historicista. Ho deixo aquí. Molt bé. En primer lloc, moltes gràcies per ser aquí, per haver-nos convidat i per acollir-nos tan bé. Gràcies a l'Arxiu Comarcal i a l'edit de la sobre Casa Coberta. Arxiu director, sempre ens acull tan bé. I molt content d'estar en una taula acompanyat d'autoritats de la matèria.
matèria de Francisco de Domingo, que és una tècnica autoritat que ens ha ensenyat a reinterpretar els Jocs Florals, i al costat d'en Jaume Bellveí, que fa recentment ha fet un treball acadèmic, que ara es publicarà, no?, sobre els Jocs Florals de Mataró d'un determinat període, i això doncs fa molta satisfacció. En Jaume també ens coneixíem d'abans i ens havíem llegit, i també formem part d'aquest col·lectiu al qual ara el projecte es vol avançar. És a dir, que jo porto els dos barrets, del projecte i del territori. Em toca fer aquest paper que en realitat és de xarnera, no?, entre aquesta intervenció més global i la que aterrarà en el Maresme, i per tant intento parlar breument de l'evolució territorial, de l'expansió territorial, i també de l'interès que té estudiar aquests jocs en el terreny micro, en el terreny local, en el terreny més del territori concret. Intento fer aquestes dues coses, les limitacions del cas. És un fenomen aquest dels Jocs Florals que ens explicava tan bé els seus orígens i la seva potencialitat inicial el professor Domingo, que té una llarga durada. És un fenomen de llarga durada en la cultura catalana, i el projecte el que vol és estudiar-lo precisament en aquesta llarga durada. Esclar, estudiar aquest fenomen en la llarga durada implica veure-hi inflexions, no?, d'aquest model inicial. Hi ha certes coses d'aquest model inicial que romanen, i en cada micro reproducció territorial dels jocs es manté aquest element de monumentalització, aquest element de dispositiu que fa que un dia en aquella ciutat mitjana de Catalunya, en aquella comarca, en aquell balneari on hi ha una colònia d'estiuejants, es crea un determinat ambient que atorga un determinat petit o gros prestigi a la producció literària en català. Però això també té moments en què això decau, diguem-ne, però hi ha elements d'aquesta visió que ens has donat que es mantenen. Hi ha inflexions en la manera de fer-los, encara que mantinguin un protocol, una reina, un acord d'amor, un jurat, uns poetes que parlen, però hi ha inflexions cronològiques, inflexions en el territori, inflexions en la manera de fer, en els premis que s'atorguen, en les innovacions que s'hi van introduint, i que costa tant introduir-les en els Jocs Florals de Barcelona, que Manuel de Montoliu el 1907 els anomena la cariàtide dels Jocs Florals, que no hem sabut transformar, que no hem sabut fer evolucionar, i en canvi en alguns d'aquests espais territorials que ara estudiem s'hi produeixen inflexions. Bé, això és el que té interès, i després en parlarem una mica més. I també inflexions a nivell local. Hi ha, des d'immediatament després dels Jocs, en moltes ocasions, des d'uns 10 anys després, ja comença aquesta expansió. A imitació dels Jocs Florals de Barcelona, se'n comencen a celebrar a moltes altres ciutats del país. Hi ha exemples molt d'una continuïtat molt llarga, com són els Jocs Florals de Girona, que és una casa coberta, que tenim el certamen literari a partir de 1872 i fins a 1902, i després el relleu dels nous Jocs Florals de Girona, del 1902 fins al 1935. Per tant, són jocs d'una llarga continuïtat, i han merescut un treball, una monografia per part de la professora Casa Coberta, doncs molt completa. Però hi ha el cas de Lleida, hi ha el cas d'Olot, hi ha el cas de Reus, que també tenen monografies concretes i treballs, però n'hi ha molts d'altres que fins ara havien merescut menys atenció, o que els treballs havien quedat en revistes més locals, no? Es tracta de fer aflorar tot això i posar-ho en comunicació i en contacte, no? I estic pensant en el cas del Maresme, que en Jaume ha estudiat, però també en els casos de la zona de l'Urgell, que en Cornudella ha estudiat, a la revista Urx, o Priorat, o el cas de la Selva, que ha fet alguna contribució més recentment, però que hi ha altres espais on hi ha hagut una realitat de jocs florals locals que mereix també doncs ser
que sigui estudiada i que sigui posada en relació i interpretada i analitzada sense prejudicis, també, perquè a vegades doncs, hi ha com la tendència des de la recerca territorial podria ser la d'aplicar models d'àmbit general en el terreny concret per forçar la màquina i fer que la manera de fer jocs del teu lloc s'avingui al model global, no? I precisament ens interessa que es vegin aquelles innovacions o aquelles transformacions o aquells canvis que en algun lloc s'han pogut produir. I aquesta també és una de les coses interessants. Penso en un treball de final de grau, no el de Jaume, sinó el de Quim Arges, que fa un temps va fer sobre els Jocs Florals de 1908 a Calella de la Costa. I, esclar, a mi em va sorprendre doncs, que hi hagués allà una cosa que és típica dels Jocs Florals del territori, que és no només premis de poesia, sinó premis d'erudició vocal i premis d'ordre tremendament pràctic. No? Com a Calella de la Costa, en 1908, els empresaris del gremi del tèxtil doten un premi per crear un projecte d'assegurances per la vellesa pels seus treballadors. Això em va semblar molt, molt rellevant. Vol dir que en aquell moment veuen una necessitat social, econòmica, i els Jocs Florals també són un vehicle per fer aflorar aquest projecte pràctic. No? Aquesta expansió es produeix a partir de 10 anys després de la creació dels Jocs de Barcelona i durant els anys 80 i 90 ja veiem una primera expansió en aquestes ciutats mitjanes que de fet sempre han conformat aquest país. No? Tenim sempre aquesta idea del noucentisme i de la Catalunya ciutat i de les segones ciutats, però de fet és l'estructura territorial d'aquest país. No? Els bisbats, els caps de partit, les ciutats amb un mercat dinàmic, sempre han centrat àrees d'influència, no? Que anomenem comarques, però que podríem anomenar d'una altra manera. L'estructura territorial doncs, va veient aquest aterratge del model dels Jocs Florals en les seves ciutats. Primer com a elements del regionalisme català i en el tombant de segle, el 19 i el 20, doncs, amb el relleu d'aquest catalanisme polític que ja doncs, pren més relleu, que prepara la solidaritat catalana i que vol assaltar les institucions. No? Clar, per sota de tot això hi ha unes altres inflexions, ja no ens hi podem entretenir, que són les estrictament literàries, com també els homes de la Renaixença són substituïts per als joves del modernisme, no? Que primer reneguen però després hi entren amb armes i bagatges i es fan seus aquests jocs, i això també té una presència en el territori, però no podem parlar de tot. No? Aquesta expansió que en el llibre de la cultura del catalanisme doncs, també constata no? Com les entitats catalanistes que es van crear, una de les coses que fan, a part de fer conferències o expandir la sardana, fan també jocs florals, no? Promouen jocs florals, foments, casals, casinos, etc. I veiem doncs, com es van estenent. Entre 1900 i 1906 seria aquest moment dolç. Després hi ha un moment en què el catalanisme polític ja ha saltat les institucions, no? El 1914 amb la llei de mancomunitats es crea la mancomunitat. Hi ha tota una idea de que, dèiem en aquell text que vas fer tu, de fet, sobre el mecenatge, el catalanisme pensa que podrà prescindir d'aquesta eina de difusió de les seves idees en el territori, que és el que eren els Jocs Florals, no? Aquesta gran eina de difusió de les idees del catalanisme polític en el territori. Que podrà prescindir-ne, que podrà prescindir potser dels segadors i podrà prescindir d'altres coses, no? Però de seguida ja s'hi tornen a posar. Per què? Perquè hi ha sectors que es desentenen d'aquesta política, no? I el catalanisme conservador de la Lliga torna a agafar aquesta eina dels Jocs Florals per difondre les seves idees al llarg del territori. El 1918, en els quaderns d'estudi, el mateix Ors
disfressat d'aquests pseudònims que es posa, però fa una crida a tots els solitaris de Catalunya perquè s'uneixin, no? Aquests erudits, però que també són doblats de poetes en molts llocs, no? No hi ha una distinció, formen una mateixa xarxa i diu clarament que vol crear-ne una de nova de xarxa, però aprofita per dir-nos quines eren fins aleshores les xarxes vertebradores del país. Els nostres pares i els nostres avis varen tenir en els jocs florals i en l'excursionisme passional les seves xarxes. Nosaltres volem crear una de nova. Probablement no se'ns surten del tot els nostres grans noucentistes, no? Perquè sí que poden oferir una certa professionalització en alguns professionals intel·lectuals de la capital, però no a comarques. Aleshores, la xarxa continua sent vàlida i el catalanisme conservador se la fa seva. I veiem molts jocs florals catòlics i molts jocs florals conservadors escampats pel territori, els anys 10 i els anys 20. Ara, com deies, la polèmica els acompanya sempre. El 1906-1907, la gran polèmica és els Jocs de Barcelona han decaigut, poder s'han de transformar en un premi a obra publicada, però en canvi, Manuel de Montoliu, Romajori, sí que fan una gran funció al territori, que porten la nostra cultura a llocs on encara no ha arribat i serveixen per substituir en els programes de festa major altres coses que no són pròpies, no? Una cursa de braus o una sarsuela. Millor que facin jocs florals que no pas que facin sarsuela o que facin una cursa de braus. D'acord, doncs aquesta és la polèmica. I als anys 20 es torna a reobrir la polèmica. Hi ha una enquesta que promou el diari La Publicitat i la fa un pseudònim, Chip Boy, que és Tomàs Garcés, enquesta sobre els jocs florals, i allà hi ha tot d'opinions d'intel·lectuals de l'època sobre, i molts diuen, s'han de suprimir, soc partidari de la supressió dels jocs florals, però continuen, no se suprimeixen, sinó que encara algú els troba útils o insubstituïbles. I són generalment patrimonialitzats pel catalanisme conservador, però no únicament. Això també sempre tinc ganes d'insistir-hi, perquè quan vas als arxius i quan mires els papers t'adones que són sempre transaccions entre el catalanisme conservador, que de vegades mana, però de vegades no mana en els consistoris municipals d'aquest país, transaccions entre el catalanisme conservador amb carlins, amb monàrquics, unionistes, salistes, amb la Unió Patriòtica i amb qui convivi, i amb l'Ateneu Republicà de la Població, o amb l'Església, o amb qui sigui. Sempre són producte de determinades transaccions i en molts llocs els carlins volen tenir també els seus jocs. I en altres llocs els monàrquics espanyolistes també volen tenir els seus jocs. A la població del Baix Montseny, Breda, doncs, es fa uns grans jocs florals en què el premi principal el dota la reina d'Espanya i es fa una processó amb la bandera espanyola, no amb la bandera catalana. Per tant, es produeix allà una transacció. A Mer, a la Selva, a prop de les Guilleries, són els carlins els que realment estan a darrere de la major part de la dotació de premis. És a dir que veiem jocs florals de moltes menes en el territori perquè ningú no en vol quedar al marge. Vet aquí la gran transcendència que tenen. Bé, i als anys 20 es produeix aquesta enquesta, però se'n continuen celebrant i, evidentment, la dictadura de Primo de Rivera també limita les actuacions de caràcter catalanista, però en trobem d'esperantistes aleshores. Amb esperanto sí que es poden fer i aleshores en trobem d'esperantistes. I als anys 30 torna a haver-hi un renovat interès. Sense abandonar la polèmica, és molt, molt divertit veure com intel·lectuals com Josep Maria de Sagarra fan articles ridiculitzant i anant en contra dels jocs florals, però hi participen. I moltes vegades dient, m'han convidat l'Ateneu del Poble Nou a parlar dels jocs florals. Jo us he dit que parlaré malament dels jocs florals, però així i tot m'han convidat i aniré. Per tant, vol dir que el fenomen no deixa de la controvèrsia, però es manté. I el mateix passa, doncs, després de la Guerra Civil, que immediatament se'n tornen a celebrar. Sempre hem de distingir entre els que es fan a fora, l'exili considera la llengua com la seva pàtria virtual i els fa a fora, però és que a l'interior se'n fan immediatament.
i crec que a vegades hem tingut una visió una mica distorsionada pensant en el resistencialisme i en els 3 o 4 que es podien fer amb una visió una mica més d'un catalanisme una mica més ferm, però en realitat els falangistes fan jocs florals, a Manresa se'n fan immediatament i són una ocasió per passar comptes amb els X30 i amb les avantguardes, perquè tota la gent, els catòlics i els conservadors i la gent d'unes posicions estètiques que havien estat bandejades als anys 30, diguéssim, recuperen les seves posicions, amb el suport del franquisme. I per tant, hi ha aquest revival, no? Aquest neonocentisme que es torna a instal·lar amb el suport de les noves autoritats. Naturalment, primer en castellà, però a partir de 1944, tant a Manresa com a Igualada, el català és tolerat. Serà la llengua de segona, el llibre s'ha de publicar en castellà, els discursos s'han de fer en castellà, però hi ha poesia en català a partir de 1944. I això es manté al llarg del franquisme, de manera que... de manera que ha donat una imatge distorsionada de la cultura, de la literatura catalana. Quan el Montserrat Roig retreu alguns autors del seu temps, dels anys 70, barcelonins, que escriguin únicament en castellà, diu, esclar, ja us entenc, perquè la imatge que vosaltres teniu de la literatura catalana és aquella única que el franquisme va deixar surar, aquella dels jocs florals, i esclar, aquella no us interessa, naturalment. Per tant, la visió que alguns van tenir als anys 70 de la cultura catalana provenia d'aquella visió carrinclona que donaven determinades convocatòries de jocs florals amb poetes de cap de setmana, de diumenge a la tarda, amb oficinistes que estones feien poesia, amb zero professionalització i amb zero ambició, en alguns casos. I per tant, esclar, aquesta era la visió que teníem. Estudiar els jocs florals en aquest terreny micro permet totes aquestes coses, veure aquests detalls, aquestes inflexions, permet fer la prosopografia, podríem dir, el retrat de quines són les elites comarcals, d'aquella ciutat o comarca, qui dota els premis, el diputat del districte, el bisbe, el rector, l'amo d'aquella empresa, el gremi del tèxtil, quins temes es demanen, quines innovacions s'introdueixen, més fàcilment a comarques que a Barcelona s'introdueixen els premis en metàl·lic, que després seran objecte als anys 20 de molta crítica, però que d'entrada són molt ben acollits pels autors, perquè permeten que els autors puguin, no?, que en comptes d'entregar-los un... el que després se n'ha dit un pongo. En comptes d'entregar-los un pongo, els hi entregaven 150 pessetes, o en alguns casos 500 pessetes, no? Com a qual cosa, això era molt ben rebut pels autors. Encara que després això va portar també polèmiques i controvèrsies. Per tant, veure la prosopografia, veure el retrat dels participants, no únicament dels poetes, qui dota els premis, qui organitza, qui són les forces vives d'aquella ciutat, d'aquell territori, això és molt, molt rellevant, però després també parlem de veure amb quins vincles hi ha entre centre i perifèria, amb quines persones de Barcelona es entren en contacte, en un moment és amb la gent de la revista Joventut, en altres moments amb altres cercles, no?, que són els que realment fan de jurat en algunes poblacions i intervenen. Persones com Tomàs Rogilló, que el franquisme, o Octavi Saltó, són a totes les salses, no? Però abans també els Martínez Serinyà i tota aquesta gent de segona fila estan a tots els jurats i els vas veient, no? I després permet també veure en quines revistes, quins cenacles, no?, es creen, els vincles amb l'erudició local, com ja he dit abans, els vincles amb l'estiueig. Trobem molts jocs florals en poblacions, en colònia d'estiuejants, o en balnearis o en santuaris on hi ha tradició d'estiueig se'n produeixen. Aquest també és un vincle molt clar perquè fa anar ciutadans al món rural. No? Aquesta és una altra barret que em podria posar, però sempre he dit que hi ha dues terceres parts de la literatura catalana no s'explicarien sense l'estiueig. No? Sense els hisendats, els propietaris rurals, i sense l'estiueig. Perquè la gent que tenia ploma no tenia contacte amb la terra i la gent que tenia contacte amb la terra no tenia ploma. Posar en contacte amb la terra i amb el paisatge els que tenien la capacitat d'utilitzar la ploma, això només es produïa en el cas dels propietaris rurals. Víctor Català, Joaquim Rovira són propietaris rurals i forestals.
i l'estiuatge. L'estiuatge envia els ciutadans a pagès durant una temporada a l'estiu i els fa descobrir certes coses, no? Explica moltes coses. Les entitats, els ateneus, el vinc de l'estiuatge, permet estudiar quina imatge, com deia la mitja abans, quina imatge de l'entorn i del paisatge, de la identitat local, es vol projectar i es vol convertir en emblemàtica o mítica d'un determinat territori, comarca o ciutat, no? La mita de l'Empordà, la Figueres Federal i Republicana, la Vic o la Girona, la Vítiques o Grises, la muntanya catalana o el Pirineu com a reserva de les essències incontaminades, i permet sobretot estudiar quines seleccions es fan en cada etapa d'elements o grups d'elements identitaris, de referents literaris i artístics que es volen projectar i que moltes vegades es ressignifiquen per fer-los útils a un altre període. No? I això ho veiem molt clarament entre abans i després del tall de la Guerra Civil, quines coses són salvables i continuen i quines no. Em sembla que estudiar-ho en la llarga durada i en el terreny micro de cada territori, de cada ciutat i de cada comarca permet veure més bé aquest tipus de coses. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. A mi em toca aterrar el territori, la comarca, i bé, una mica el que faré és anar amb una pinzellada, que intentaré que sigui una mica... que no centrar-me només en Mataró, sinó que parlaré doncs, de les certames literàries de l'Andresma en el seu conjunt, i ho faré en un període força llarg, força ampli, que és des dels primers del 1883 fins al 1920. Bé, a hores d'ara, malgrat que encara queda molt per fer, i documentació, premsa i memòries per analitzar, el coneixement que tenim dels Jocs Florals i certàmens literaris del Maresme ja permet començar a tenir una radiografia prou significativa de la seva caracterització, si més no fins als anys 20. L'anàlisi dels certàmens, els seus impulsors, les entitats que s'hi impliquen, els concursants, els jurats, els premis i els discursos, permeten tenir una visió prou detallada del fenomen social que van ser els Jocs Florals i constatar la vinculació entre política, o ideologia, i literatura, i llengua al capdavall. Els primers certàmens del segle XIX es distingeixen pel grau de mobilització que van assolir, amb la implicació dels sectors progressistes i federalistes. Això ho podem veure en el primer certàmen maresmenc, el de Mataró, el de 1883. Amb la implicació d'entitats progressistes com ara l'Ateneu Mataronès de la classe obrera o la Cooperativa Obrera Mataronesa. Els següents, els de Malgrat de Mar, de 1886 i de 1887, i els de Vilassar de Mar d'aquest mateix any, marquen l'inici del distanciament d'aquests sectors de les convocatòries. Els de Malgrat foren convocats pel Centre Català i el Casino Malgratenc, i el de Vilassar per una comissió organitzadora, diverses entitats, entre les quals hi havia amb el suport del consistori i entre les entitats que s'hi havien implicat hi havia l'Ateneu Vilassanès de la classe obrera. Els de 1887 es signifiquen per la participació de Valentí Almirall i els sectors federalistes, en el context de la lluita pel control del Centre Català que havia de conduir a la cessió i fundació de la Lliga de Catalunya. La cessió també va representar el distanciament dels sectors federalistes i d'esquerra de les convocatòries dels certàmens. Un cas diferent és el de l'Ateneu d'Arenys. Aquesta és la iniciativa de major continuïtat temporal, fins a 6 convocatòries només a la dècada dels 80, del segle XIX, i es defineixen pel caràcter conservador de l'Ateneu, que probablement per aquest motiu no incorporaran els sectors progressistes. Les convocatòries d'Arenys comptaven amb el suport de l'Ajuntament i de l'element oficial i de l'eclesiàstic. L'apropiació conservadora dels certàmens i del catalanisme al capdavall és molt clar en el certamen de 1892, convocat pel segle catòlic de Mataró. Aquest certamen va esdevenir una mena d'operació propagandística dels sectors catòlics conservadors, amb més o menys sentiment catalanista. Sí, és bastant talat, és bé. No, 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 deia que aquests sectors catòlics que s'impliquen en aquest certamen doncs, bé, tenien en major o menor grau catalanistes.
I, de fet, aquesta apropiació serà una cosa molt similar a la que passarà el 1902 a Canet. Amb el nou segle, la lluita per l'hegemonia del catalanisme polític en els ajuntaments serà un dels factors que marcaran les convocatòries. A Mataró, els Jocs Florals de 1904, convocats per l'Ajuntament Conservador, deixen fora els federalistes i les entitats progressistes, que en canvi sí que s'havien implicat en els de 1883. En canvi, l'any següent, el certamen convocat per la Nova Constància, fou més obert. S'hi van implicar l'Ateneu Obrer i entitats més transversals com ara el Casino Fènix o la mateixa Nova Constància. La convocatòria va representar un èxit del catalanisme polític local. Una cosa també doncs, similar al que també passaria poc després a Canet de Mar. I tot en conjunt, en paral·lel, l'avenç i el triomf de la solidaritat. A la segona dècada, la consolidació del catalanisme polític, amb la Mancomunitat, també es reflexa a nivell local amb la presència catalanista en alguns ajuntaments. Per exemple, Joaquim Capell i Vidal és alcalde regionalista el 1920 a Mataró o Maria Serra a Canet el 1912. I també es fa evident amb la convocatòria de Jocs Florals. A Mataró, entre altres, tenim els de 1918 convocats per la Joventut Nacionalista, que van ser presidits per Pompeu Fabra, i els de la Societat Iris l'any següent, el 1919, presidit per Francesc Mateu. Finalment, a Arenys, el 1921, una entitat anomenada Esclat Literari convocà uns jocs amb el suport de l'Ajuntament i amb la implicació de les entitats catalanistes de la vila. Al segle XIX, les convocatòries sovint giren entorn de les figures renaixencistes de prestigi local i relacionades amb els cercles intel·lectuals i periodístics barcelonins, una mica fent bona aquella idea de Josep Pla que deia que a cada comarca hi havia aproximadament un catalanista i que era generalment un home distingit i tenia fama de guillat. És el cas de Terenci Tos i Codina, a Mataró, o de Francesc Albató a Arenys, o de Maria Serra a Canet de Mar, per exemple. A més, aquestes figures formaran una xarxa de relacions entre elles que les portaran a implicar-se en els certàmens respectius, Tos en els d'Arenys, Calbató en els de Canet. Aquestes personalitats agrupaven al seu voltant altres prohoms i acostumaven a plegar-se en entitats precatalanistes com l'Ateneu d'Arenys o l'Associació Artística Arqueològica Maternesa o catalanistes com el Centre Català en el cas de Malgrat de Mar. Al segle XX, el pes d'aquestes figures anirà deixant pas doncs, a una nova generació que es vincularà a entitats plenament catalanistes i a la política. El model joc floralès tradicional, que s'allarga en el temps, incorporarà alguns canvis per a la modernització a mitjans de la primera dècada del XX. D'una banda, la dotació de premis econòmics i l'obertura temàtica a la llibertat creativa de l'escriptor, i de l'altra, a la creació d'un apartat musical. Malgrat introduir-se aquests canvis, no influiran en la millora de la qualitat dels originals, llevat d'algunes excepcions puntuals. Sí que és particularment interessant el certamen de 1908 de Canet, que incorpora, a més del certamen literari i del musical, un apartat social, que dona premis en metàl·lic per a obrers, mossos i minyones. L'objectiu és incorporar les classes populars i els sectors progressistes al certamen i, en definitiva, al catalanisme. Un objectiu doncs, que ja s'anava intentant des de feia temps en el marc del catalanisme. Quan a la llengua, les convocatòries del 800 mantenen el castellà en els premis dotats pels sectors oficialistes, pels ajuntaments, les autoritats i l'Església. Això especialment per als treballs en prosa. Els premis de poesia preferien el català, però tampoc exclusivament. A mesura que el catalanisme va estenent la seva presència, el català anirà imposant-se com a requeriment. A Mataró caldrà esperar els Jocs Florals de 1918, convocats per la Joventut Nacionalista, per l'exclusivitat del català. En canvi, els de Canet ja eren només en català, o Arenys fins i tot abans, el 1902. També és interessant la polèmica per la normalització. El 1918, a Mataró, Fabra pronuncia un discurs presidencial que tingui força ressò, i això va estudiar-ho amb força detall I l'any següent, la societat Iris va convidar a presidir els Jocs Florals que convocava aquell any a Francesc Mateu. I potser una mica manera de rèplica. I de fet, també la seva participació també va tenir cert ressò a la premsa local. Literàriament, a banda d'algunes excepcions, l'interès acostuma a ser poc rellevant.
Al segle XIX, els models són romàntics i jocs florescos, amb una certa presència de models literaris castellans, com ara els certames madronins amb el referent de Melcior de Palau i els seus cantaris. Els treballs en prosa majoritàriament són en castellà i dedicats a estudis històrics, projectes d'entitats i biografies locals. Això començarà a fer el tomb al canvi de segle, però. Quan els autors que són premiats, trobem els habituals de... En els del XIX trobem els habituals dels jocs barcelonins i també dels certàmens territorials com ara Francesc Cugat i Vinyeta o Manuel Ribot i Serra. Però també trobem un autor innovador que s'allunya ja del romanticisme, com ara Peles Mestres, que participa en els darrers del 86 i del 87, o autors locals més joves, com un Puig Garral, autors joves que s'inicien en els certàmens com ara Guillem Tell i La Font, o l'arenyenc Lluís López de Ioms, que va ser redactor de l'Avens, i bé, que té una obra d'estètica naturalista. I aquí també caldria veure-hi els vincles que hi havia, per exemple, el fet que participés la Peles Mestres, que també estava vinculat a l'Avens, doncs, i Lluís López, doncs, que participin doncs, plegats al certamen de l'Avens. El segle XX, però, comença a percebre certa renovació amb autors més joves i motlles més modernes. Un cas interessant entre els autors locals, a Mataró, és Santiago Guinardell, que va ser premiat en els Jocs de 1904 i que s'inicia en el modernisme però que evolucionà cap al modernisme. Probablement, però, el cas que crida més l'atenció és el de Josep Carner, que en el decurs dels anys serà força habitual trobar-lo en els certames maresmencs. El 1904 i el 1905 a Mataró, el 1907 i el 1908 a Canet, i també a Calera el mateix any, i novament a Mataró el 1918. Però en Carner, el seu cercle d'amics, tot convertint els certàmens en plataforma de difusió personal i de grup, i de l'estètica noucentista. Així, en el certamen de la Nova Constància de Mataró, en el jurat hi trobem a Claudi Blanes, que col·laborava a la revista de Catalunya i que havia format part del jurat dels Jocs Florals de Viladrau, que havien estat organitzats per Carner i el seu entorn. I també hi havia, bé, en aquests de Mataró, del 1904, hi van ser premiats Àngel Gabriga i Buixader, que també col·laborava a la revista Catalunya, i que també havia estat premiat als Jocs Florals de Moià i també els de Viladrau. I el mateix Josep Carner, que fou premiat per un poema titulat Vell Estiu, que bé, hem fet en un conjunt format per tres dels poemes que l'any següent, el 1906, van figurar en forces variants en els fruits saborosos. I en el certamen de Canet de Mar, el de 1908, en el jurat hi ha Josep Maria López Picó, un dels amics íntims de Carner, i reberen premis Joan Maufill i Matas pel poema L'O de la Masovera. Aquest poema formaria part del poema La muntanya de Matistes, que s'havia publicat aquell mateix any 1908. I també hi trobem, que hi rep un premi, el poeta mallorquí Miquel Ramon Fra. Va ser premiat pel poema Vagant pel crepuscle. A més, doncs, Josep Carner, que va ser premiat per un poema que es diu Té vista en el passeig caminar d'esma, que de fet és el primer vers, no té títol, és el poema número 52 del poemari Vergés de les Galònies, que s'havia publicat el 1911. En aquest sentit, i ja per acabar, la confluència del noucentisme i del catalanisme en els certàmens com a factor de modernitat expressa l'estreta vinculació dels certàmens maresmencs i de la literatura amb la política. I bé, en tot cas, ho deixaré aquí, no sé si podem alguna cosa més després, doncs, i en farem. Gràcies. Molt bé, si hi ha alguna pregunta, alguna observació... Per mi, en relació amb el que deia el Narcís dels Coets i el que has comentat tu ara, Jaume, dels Jocs i el Maresme, a Caldetes no n'hi ha, no se n'hi fa, tenint en compte que era un lloc, no? Amb el Leari, de Coets... No, Caldetes no n'hi ha. Suposo que per la proximitat que hi havia, mereix. De fet, la colònia estiuenca de Caldetes acostuma a participar en els certàmens d'Arenys. D'Arenys i els d'Arenys en els de Canet. I es nota que hi ha aquest desplaçament i col·laboració de personalitats, doncs,
com a autors que hi participen o formen part del jurat o... Es veu aquest desplaçament. Sí, l'estimatge expandit. Sí. Gràcies. Hi ha una cosa que ja no ens pots potser desenvolupar una mica més, que és aquest aspecte relacionat amb la relativa aparició més tardana, en el cas de Mataró, no? De la llengua catalana com a exclusiva en el certamen. Això ho relacionaves amb... No? Sí, en principi és per, jo ho atribueixo a la incipient força que té el catalanisme a Mataró en comparació amb altres poblacions. No? El Centre Català a Mataró es crea a finals de la dècada dels 90, cosa que en altres poblacions ja funcionava d'abans. Malgrat mateix, els primers certàmens els convoca el centre catalanista a la dècada dels 80. I Mataró no. A Mataró, de fet, la primera entitat catalanista que hi ha és una entitat cultural, que és l'Associació Artística Arqueològica Mataronesa, que hi ha tots aquests pogroms, no? I de fet és la primera entitat que adopta la llengua catalana com a oficial en les seves activitats públiques. I això passa el 1889. Va? I... Això també va ser l'altre, el 1889, exactament. Sí. En aquest cas és un centre catalanista que es crea i el 1889 és quan ja fa el com tot. Hi ha una revista que es deia El Olotense, que va servir-se a l'Olotí, i comencen els Jocs Florals d'Olot justament el 1890. Aquí no és encara el moment en què s'han set aquesta etapa, però no trigarà massa perquè el 95 es funda, a través d'alguns d'aquests personatges que estaven en aquesta entitat, es funda el primer suplement en llengua catalana en el principal periòdic que hi ha a Mataró en aquests moments, i durarà doncs, moltes dècades, i serà la primera publicació en català a Mataró. I a finals de segle, doncs, llavors es crea el primer centre català, la llengua regionalista després, ara hi ha aquests certàmens. I quan això de la llengua ja és present, el català ja és present en totes les convocatòries, però no és exclusiva. Sobretot a la prosa, la majoria sempre és en castellà, i en els del 1904 i sobretot els del 1905 ja hi ha aquest tomb també, que a la prosa ja hi ha treballs en català. I el que està... Quan diem prosa, no volem dir prosa, no. Prosa literària. No, dir prosa és fàcil estudis, i tècnica, a vegades, sí, sí. Estudis. Exacte. I bé, una mica l'evolució és aquesta. I ja dic, per l'exclusivitat, a Mataró, que l'esperar el 1918... Podríem parlar de feblesa del catalanisme, en el cas de Mataró, o d'aquestes transaccions amb altres grups, sí. que tenen també una quota de poder socialment, establert. Sí, hi ha molt de pes del conservadorisme, del caciquisme, o els sectors monàrquics, tenen molt de pes, però de fet hi ha un altre element encara que fa que, no, que els sectors progressistes o republicans no s'acabin d'implicar, perquè, com dèiem el 1905, les entitats sí que hi participen, inclús la premsa republicana més refractària en parla i els tolera, i cosa que amb els anteriors no fan, inclús els combat, perquè eren convocats directament per l'Ajuntament, que eren conservadors. Però hem de tenir en compte que a Mataró també es fa difícil que els sectors republicans s'impliquin en els certàmens si estan monopolitzats pel conservadorisme catalanista. Perquè a Mataró, bé, hi ha els sectors carlins que estan també implicant-se en aquests moviments doncs, catalanistes, doncs encara és molt fresca la memòria de l'atac carlí que hi ha a Mataró i que doncs, generen unes víctimes i que encara hi havia un bolís doncs, celebrant-lo i es feien activitats. És molt difícil encara per aquests sectors pair que han de compartir certs aspectes amb allò. Una mica seria, doncs, a Mataró seria això. Jo volia fer una pregunta sobre els primers certàmens que has comentat, que són els dels anys 80, i la participació dels sectors més progressistes en aquests certàmens, perquè m'ha fet pensar també en aquest cas amb els Jocs Florals de... Bueno, és el Jocs Florals, sinó el certamen literari de Girona, que era Certamen Literario,
i que són un dels primers que es creen després dels Jocs Florals de Barcelona de l'any 1872 i que en aquesta creació del certamen el que hi ha és la gent de la Jove Catalunya i per tant són com una mena decisió dels Jocs Florals de Barcelona que ja considerem que haurien de ser més progressistes, fan els de Girona i són bilingües. I és una cosa que em crida sempre l'atenció perquè efectivament em sembla que hi ha un arriba un moment que els Jocs Florals són agafats, apropiats pel catalanisme conservador, pel catalanisme polític, que és una forma de defensar la seva hegemonia i d'alguna forma de bandejar el que és el catalanisme progressista, que també existeix i que i tot això que comentaves de la participació de Valentí Almirall i de tot el... De fet, és el grup de valents, no? I per tant, el grup modernista, per dir-ho d'alguna forma. Sí. Què passa aquí que sí. Des d'aquest punt de vista més polític? Sí, en el cas de Mataró, aquests de 1883, aquests jo penso que són molt rellevants, molt, perquè són els primers del Maresme i com que són de Mataró i són de Mataró, són rellevants. No, però, a banda de la broma, en aquest moment els convoca l'Ajuntament. I l'Ajuntament en aquest moment crec que és un factor determinant està governat per liberals i republicans en coalició. Llavors, això facilita, o sigui, llavors, quan decideixen fer els jocs, sempre que ningú sigui en contra. La iniciativa, sospito, clar, no ho sabem amb certesa, però sospito que darrere hi ha Terenci Tos i Codina, que és el gran factor del moviment, i el seu cercle de correligionaris. I bé, aquest fet que estigui l'Ajuntament en aquestes mans fa que amb naturalitat hi participin. Clar, les entitats d'esquerres, l'Ateneu Obrer o la Cooperativa Obrera, hi participen, però també sectors, aquestes entitats han estat formades per republicans i són les entitats més progressistes del moment. I no recordo exactament els premis que doten. Crec que la majoria són estudis i memòries gens i són en castellà, però no posa la clàusula que sigui en castellà, està per obert. I també un personatge republicà dota premis, no? per composicions, doncs, hi ha un que el convoca per un poema dedicat a la impremta, no? En aquest sentit. No? I bé, o sigui, aquests sectors hi són, però clar, els següents que hi ha a Mataró, clar, no passa fins gairebé 10 anys després que els convoca el Cercle Catòlic. I en aquest moment, bé, és els convoquen amb motiu de la descoberta d'Amèrica i el centenari de la descoberta d'Amèrica. I el que fan és una operació del paper del catolicisme en la descoberta d'Amèrica, el bé que han portat a la colonització, catolicisme, però també els valors doncs, conservadors. No? I el fet que se celebra en el Cercle Catòlic doncs, també expulsa, d'alguna manera, aquests altres sectors que no s'impliquen. I curiosament, aquest certamen, que en principi té el recolzament de la premsa catalanista barcelonina, de la premsa de local i de tota la gent, en canvi, són penso que són un fracàs perquè 526 obres, crec, o 90 i alguna cosa, però en comparació amb la resta, és molt poc. No? I èxit de públic, sí. Per tant, i els discursos aquí són, n'hi ha algun en castellà. És un altre món. Però és això, una apropiació que es produeix. És el que interpreto. Que els florals van tenir una continuïtat a l'exili. I llavors, els primers jocs florals que es van fer a les catalanes va ser l'any 51, al Palau dels Reis de Mallorca de Perpinyà.
i qui el va votar i qui va cancel·lar amb l'organització va ser el batalló Joan Lainet, que era el president de l'exili de Sant Català. Llavors els presidents honoraris eren Pau Casals i el president de la Porta República Francesa, Uri. És a dir, van ser uns jocs que van entrar dintre, diguem, doncs que clar, que s'hi anaven fent a Buenos Aires, a Mínfil, etcètera. Vull dir, cal remarcar-ho, ja que estudies en la taula dels jocs morals i clouen aquesta posterior. S'ha de fer tot això. O sigui, amb voluntaris, una mica estan per aquí amb això. No només tolera, sinó que promou àmpliament. No? Aquí el que jo he trobat en notícies de premsa, i en alguns casos estan publicats, els de Manresa estan publicats, però en notícies de premsa és a partir del 44. Tots els altres, tot i que no ho diuen explícitament, estan organitzats per la Falange i són en castellà. Però a partir del 44, tant a Igualada com a Manresa, ja es posa l'epígraf a la premsa, se aceptaran composiciones en el idioma nacional i en el vernáculo de la regió. Per tant, a partir d'aquest moment, això ja és tolerant. I després això es va estenent. Fins i tot en els organitzats del mateix règim, als anys 50, els pueblos florales sindicales, hi ha textos en castellà i textos en català. Això es va mantenint així. I poemes de caràcter franquista n'hi ha moltíssims en aquests jocs florals sindicals, escrits en català, també. Doncs clar, a València i fins i tot a Mallorca no hi ha la connotació nacionalista que aquí adopta la llengua. Els falangistes catalans que venien de Burgos tenien ja preparades les octavetes per llançar a Barcelona, no?, escrites en català, diuen. Jordi Gómez Oliver i aquesta gent. I en Lluís Servidrueca, però el coronel aquest, el general Obrer de Vines, va dir que de llançar propaganda franquista en català. És a dir, no hi va haver una proposta catalana del franquisme a Catalunya. Hi va haver una imposició. Això també explica moltes coses, no? Vull dir, hi ha un text magnífic d'en Josep Maria Fradera que intenta explicar, jo crec que no és un únic factor, però és un factor molt important, la persistència del franquisme, la prohibició de les activitats catalanes, fins i tot les més inofensives, almenys en una primera etapa, provoca una certa unificació de tots els sectors que naturalment no anirien junts. Però com que són atacats tots en conjunt, no?, i qualsevol manifestació escrita en català és prohibida, això fa que vagin junts persones que en principi no hi anaven abans de la guerra, diguem, no? Si s'han pogut quedar a l'interior, ja vol dir que ja són només un sector, però fins i tot aquí hi havia diferències, no? Palau i Fabra no era el mateix que altres, no? Però estan junts o fan una revista junts perquè són atacats junts. Per tant, comparteixen això. Bé, que posi molt bé, hi ha una qüestió, diguem-ne, vinculada a la llengua entesa en termes nacionals, que de fet és com el modernisme construeix la llengua, per això la llengua catalana és una llengua absolutament polititzada i qui parli de la despolitització de la llengua
evidentment el que busca és la regionalització novament d'aquesta llengua. I per tant, el tema és aquest, el català considerat com una llengua regional o el català considerat com una llengua nacional, i encara hi som. I per tant, és la qüestió, jo diria. I per tant, és això, vull dir que València cap problema, és el problema. I que tots els problemes, però vull dir que és el valencià, els jocs del Rat Penat, doncs és un valencià que es pot tolerar, perquè és justament el model que es voldria tenir també per Catalunya, no? I que és que l'operació encara funciona, vull dir que encara som aquí mateix, no? Però la tolerància amb el català que es dona a Catalunya també persegueix aquest mateix objectiu, perquè el franquisme té aquest objectiu. És un objectiu en aquest aspecte intel·ligent, perquè passa de la prohibició total en un primer moment a la obriré l'aixeta només quan a mi em sembli i no sabràs mai quin és el criteri. De vegades t'ho autoritzaré i de vegades no. I tu sempre aniràs amb por, però de vegades t'ho autoritzaré. Per tant, la censura actua quan prohibeix, però també quan autoritza. Quan autoritza també censura. I llavors tria quines coses permet i quines no permet. I permet una determinada visió pública de la llengua catalana i de la literatura catalana, que és la que arriba als anys 70, no? I per al públic general, naturalment hi ha altres autors, que ara són el cànon, no? I que ara són rellevants. I que potser no van arribar mai a tenir un gran públic durant els anys 50 i 60, fora de quatre iniciats. Però, diguéssim, la visió pública de la literatura catalana, que tenia molta gent, el públic en general, era la que provenia d'alguns d'aquests certàmens i d'alguns d'aquests autors de segona categoria. Per això has comentat el que has comentat de la Montserrat Roig, i per això durant els anys 70 la gent jove acudia als Jocs Florals de l'exili, justament. Perquè ja s'havien fins i tot reimplantat els Jocs Florals de Barcelona a partir del 71, si no recordo malament, i del 71 al 77 la gent jove i sobretot la gent vinculada al PSC, al PSC, doncs són els que funcionen, els que van als Jocs Florals de l'exili. És molt curiós veure com els Jocs Florals aquests dels anys 70, qui se'n fa ressò especialment d'aquí, és la revista Nous Horitzons, del Suc. Festa es fa per això, per aquesta discussió, per aquest debat, per aquest intercanvi d'idees. Corral, èxit dels Jocs Florals. Això sí. Per existència, per vivència. Però això interessa moltíssim poder fer-ne el mapa i poder establir. També els de València i també tots aquells, vull dir que són... És molt interessant veure tot aquest joc de relacions, forces, conflictes dintre del mateix catalanisme, perquè per una banda hi ha el catalanisme polític, per l'altra banda aquell catalanisme del pot o del res, i la manera com hi ha les lluites intestines que també els percebem en els mateixos Jocs Florals. És apassionant veure tot això, tot el que ens donen, i la importància de les associacions. Cada una d'aquestes associacions que hi ha al darrere, que promou, que dona premis, etcètera, que va, hi ha tot un teixit social aquí al darrere. A vegades no el coneixem, i per tant poder-lo establir és interessant. Ara em vas passar un detall que no he dit i que té a veure amb això, que és... En aquesta enquesta que promou la publicitat de l'any 22, hi ha una resposta de les moltes que m'ha sobtat, és la resposta d'un jove, Josep Maria Capdevila, que era el secretari en aquests moments del Consell
del Consell d'Educació General de la Mancomunitat. Llavors ho havia posat allà i explica que tot i que exactament igual que la Mancomunitat ha promogut la Federació d'Associacions de Música de Catalunya, està promovent també la Federació dels Jocs Florals de Catalunya, que no es va arribar a produir per la dictadura de Primo de Rivera, però s'hagués produït perquè aquesta crítica que hi havia dels jocs, que es donaven premis els uns als altres perquè el poeta d'aquí era jurat de la població al costat i llavors torna a jornal, un es donava el premi a l'altre, això que havia generat molta polèmica, o que n'hi havia masses i que llavors això era un desmadre i tal, això se solucionaria creant una entitat, la Federació dels Jocs Florals de Catalunya, i, per exemple, la proposta és que si hi ha premis a Olot, a Figueres i a Girona, només en podran fer un cada 3 anys, que cada 3 o 4 poblacions es posin d'acord i no en facin cada any, sinó que el facin amb anys alterns, saps què vull dir? Que es posin d'acord per grups, i aleshores això faria que n'hi hagi nens i que... I una de les coses que es diu, és molt assenyada, és no cal suprimir-los, però cal que els treballs siguin publicats i que la crítica pugui dir la seva. Perquè el que passa, diu, és que molts són d'aquests locals són clandestins i els poetes de ciutat, com que saben que ningú els dirà res, van allà a recollir les 500 pessetes, portant-hi una cosa que no val res, però saben que ningú els dirà res. Si sapiguessin que la crítica, aquí el paper de la crítica, no? Que es publiquin i que tothom s'hagi de retratar. M'ha semblat molt interessant això. Però que la idea que es pensava crear una federació de jocs florals territorials a Catalunya per organitzar-se internament, per fer un calendari, ho he trobat molt interessant. La cosa colossal és aquest fervor dels catalans. Aquest fervor dels catalans no tant amb els jocs florals, sinó amb la literatura vehiculada també. Sí. És a dir, la pervivència de la idea que els catalans podran ser allò que volen ser, és a dir, una nació literària. I aquesta fe per mi. Amb els premis literaris actuals. Sí, hi ha una pàgina de Borges que ironitza sobre els catalans. Deu ser, ironitza sobre els catalans, la seva afició als jocs florals. Això deu ser si vital, si fa català, però Borges és que sí. És l'any per mi, no? Sí, sí. Això identifica els catalans amb la seva passió per als jocs florals, amb pulsió i jocs florals. Però això no ho conec. On és això? Ara ja ho buscaré. És sensacional. Per tant, sí, però em toca el començament, l'èxit de la marca. Sí, sí, sí. La marca, la seva, és dir, no hi ha festa major que no hagi inclòs en jocs florals. I després tots aquests que tocaven per suprimir-los, sempre hi ha la resposta, i aquesta l'he trobat abans de la guerra i després de la guerra, sempre hi ha la resposta de l'inefable Carles Soldevila, que diu, sí que són una bèrria els poemes, però ja està bé que en un poble, almenys un dia a l'any, es facin les coses amb solemnitat, amb elegància, que miri la reina de la festa, miri de no ensopegar quan puja l'estrado, que el poeta digui les coses en públic ben dites. El mitjà és el missatge. I això ho diu abans de la guerra i ho diu després de la guerra dels Jocs Florals de Sant Feliu de Llobregat, on la seva família estiuejava, i tant, el seu germà hi fa un discurs magnífic, i ell fa un article de premsa en què diu això, diu, sí, els poemes no eren gaire de res de l'altre món, però està molt bé que un dia a l'any es facin coses amb solemnitat, amb protocol i amb elegància. Bé. Molt bé. Ja està. Molt bé, gràcies. Flors, flors, sí.